Nova protesta a Torredembarra dels treballadors del servei de recollida d'escombraries. Després de reiterades reunions, diuen que no s'han produït ni canvis ni compromisos per part de l'empresa i, per tant, faran vaga coincidint amb els dies festius d'aquesta Setmana Santa. L'Ajuntament explica que, si bé empresa i treballadors tenen posicions acostades en molts punts, segueixen enrocats pel que fa a l'expedient sancionador d'una treballadora. L'aturada començarà demà dijous a les 3 del migdia i s'allargarà fins la mateixa hora del dimarts 2 d'abril, coincidint amb els dies forts de les vacances de Setmana Santa. És una molt mala notícia que tinguem aquesta vaga i que no s'hagi pogut desconvocar, perquè certament és el període, i són les dades que ho marquen, no ho diem nosaltres, sinó que és el període de l'any on es dupliquen la generació de residus a la població, evident perquè doncs, hi ha una sobrepoblació i on hi ha molta gent aquests dies al nostre poble. Seran, per tant, 5 dies sense recollida de contenidors i tampoc hi haurà el servei porta a porta de ciutadania ni comercial. Per això s'han fixat uns serveis mínims del 50% que s'acabaran de concretar les pròximes hores. Ara que estem redactant i ara que estem mirant els serveis mínims com els podem, doncs volem, si no és avui a última hora, serà demà segurament, doncs dir com quedaran aquests serveis mínims i, per tant, fer una crida a la ciutadania que s'assenyeixi molt bé aquests serveis mínims. En aquest escenari, el consistori és conscient que la situació és greu perquè és una vaga llarga en unes dates assenyalades i assumeixen que els serveis mínims seran insuficients. Per això diuen que vetllaran perquè es compleixin i fan una crida a la responsabilitat per part de ciutadania i comerços a fi que se segueixin les indicacions de l'Ajuntament i es puguin atenuar, tant com sigui possible, els efectes de la vaga.